suma de 3 nombres de 2 xifres. Ta-ta-ta-chan, ta-ta-ta-chan. Més difícil encara. Oi, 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 se complica la cosa. Bé, recomanacions. Les persones que tinguen accés al llibre digital, per favor, feu aquestes activitats. Perquè no són molt divertides, però hem de practicar. Si voleu desplegar una, no les vaig a fer perquè no se faci molt llarg, però són sumes en les que hem de col·locar 4 més 3, 7, més 2, 9, 5 més 1, 6, 6 i 2, 8. Jo ho faig així de ràpid perquè ja sabeu que soc molt vella i sé moltes coses perquè soc molt vella. I continuem. Perfecte. Val. Les persones que tingueu el llibre digital o podeu accedir a ell, jugarem a això. I les que no, anem a practicar i anem a continuar fent aquestes cosetes tan xules i divertides i que després ho fareu tan ràpid com ho he fet jo. Recomanacions. Per a sumar a això, que pareix molt difícil però no ho és, sempre agrupe els més grans primer i els més grans els tinc al cap i després sumem els xicotets. Val? Una altra recomanació. Sempre que puguem fer els amics del 10, juntar-los, per favor, anem a fer-lo. Val? Vinga. Diu, quants punts ha aconseguit Margarida? Margarida estava jugant a les maquinetes, en la primera partida 25 punts, en la segona partida 12 punts i en la tercera partida ha aconseguit 31 punts. Com sempre, primer anem a sumar les unitats i després les desenes. Posem 25, 12 i 31. Com he dit jo abans, agrupem primer este i este, el més gran al cap, 5 al cap, més 2, que són 7, 7 més 1, 8. Anem a fer-ho sempre, ho intentem fer el més fàcil possible. Val? I així repassem el 8. Molt bé. També us recomano una altra cosa. N'hi ha unes llapiceres que tenen per una banda roig i per una altra blau. Si les teniu, aprofiteu-les. Vinga, anem a continuar. Ara anem a agrupar en les desenes el més gran i el més xicotet, que és molt fàcil. 3 més 1 són, perfecte, 4. 4 al cap més 2. 4 i 2, 6. Perfecte. Així que tenim 68 punts. Margarida ha aconseguit 68 punts. Anem a fer aquestes sumes. Preparats? Val. Ala, que guai! En la primera, primer les unitats. Si voleu podeu fer el que vos feia jo, que vos separava això, una ratlleta pel mig, i així sabíem, vaya ratlla més xuxurria que m'ha eixit. Jo no vaig a fer-la perquè és molt difícil amb la rata fer-lo. Bé, en este cas, primer les unitats i si sumem així, fàcil, 7 més 0 són 0, així que ja me la bote directament i vaig a fer 7 més 1, que són, molt bé, 8. I ara les desenes i agrupes. 5 més 3 són 5, 6, 7 i 8. 8. 8 més 1, molt bé, 9. I ja ho poso així directament. Canvie de color, primer les unitats i agrupem el més gran. Vinga, estos dos que són més grans. 4 més 3, 4 al cap, 4,
5, 6, 7. Vale. 7. 7 més 2, 7, 8 i 9. I ja el col·loque ací baix directament. Perfecte. Qui no tinga llapiceres de color, no fa falta fer-ho de color. Podem fer-ho amb el llapis. Anem a sumar les desenes. 4 més 2. 4 més 2 són 4, 5 i 6. 6 més 2. I directament ho posem així. 6, 7 i 8. Iuhu! Ja tenim 2 fetes. Continuem? Bé. Anem a agrupar sempre el que resulte més fàcil. Comencem per les unitats. 4 més 1, 5. Facilíssim. 5 més 2, anem a posar 2 palets i és 5, 6 i 7. I ja ho col·loquem així directament. Anem a per les desenes. Molt bé. Vinga. Esta, que és molt gran. 6 més 1. 6 més 1 són 7. 7 més 1 i ja el col·loquem així directament. 8. Perfecte. Continuem. Ho esteu fent molt bé. Va. 7 més 1. 7 més 1 són 8. 8 més 1 són 9. Perfecte. Ara les desenes. Primer les unitats i després les desenes. Ahí va, així no hi ha. No passa res. Si no hi ha, què passa? Que és un 0. Molt bé. 7 més 2. 7 més 2, 7, 8 i 9. I no fa falta ni que el posem ahí. El posem directament als resultats. Molt bé, ja tenim la primera filera feta. Passem a la segona? Perfecte. Vinga, primer anem a sumar les unitats. Mira, així ja tenim 2 a soles. Perfecte. 5 més 3. 5 més 3 són 5, 6, 7 i 8. I col·loquem 8 unitats. Ara anem a sumar les desenes. Perfecte. 3 més 2. 3 al cap, 3, 4 i 5. 5 desenes. Tenim el nombre 58. Continuem. Primer sumem les unitats. Molt bé. 4 més 3. 4, 5, 6 i 7. 7 unitats. 7 més 2. 7, 8 i 9. I col·loquem 9 unitats directament. Perdó. Anem a per les desenes. Sempre el més gran. 5 més 1. 5 més 1 són 6. 6 més 1. I ja directament les col·loquem baix. 79. 7 desenes i 9 unitats. Ale, continuem per la següent. Ja ens queden a soles 2. 3 més, vaig agafar les 2 més grans. Vinga. 3 més 2. 3, 4 i 5. I ens falta el 1. 5 més 1 són 6. Perfecte. 6 unitats. Anem a per les desenes. 6 més 2. 6, 7 i 8.
i ja directament posem les desenes. 86. Anem a per la última. 4. Vaig agafar els dos més grans. 4 més 2. 4, 5 i 6. Cuidao que encara ens queda l'1. 6 més 1 són 7. Perfecte. Ahí va. Anem a per les desenes. Perfecte. Estos són tots iguals, així que me dona igual agafar este i este o el de baix. Anem a agafar els dos de dalt, 3 més 3. 3 al cap, 4, 5 i 6. 3 més 3 són 6. 6 més 3 són... Aprofitem estos palets? Vinga, 6, 7, 8 i 9. 9 desenes. I en l'exercici 2 te diu, pinta el resultat major en l'activitat anterior. Anem a comprovar els nostres resultats. El primer és el 98, 89, 87, 99, 58, 79, 86 i 97. Ja sabeu quin és el més gran de tots els nombres que hem fet en aquesta activitat? Anem a redoblar-lo. El rodegem i efectivament el 99. Perfecte, xics. Continuem? Molt bé. A per l'altra pàgina. Diu, resol i pinta cada globus segons el resultat. Primer anem a resoldre-los i després ja mirarem si és menor que 70 o major que 70. Si és menor que 70, són tots els que estan abans de 70. Si és major que 70, són els que van després de 70. Si teniu la number square, que vam fer en classe, ho faríem molt bé, ho podríem resoldre molt bé. Vinga, comencem amb les unitats i les desenes una altra vegada, unitat de color blau i les desenes de color roig. Perfecte. Anem a començar a sumar aquesta d'ací i a veure què ens dona. 3 més 5 són 5 al cap, 6, 7 i 8. Vaig a fer-ho molt xicotet per a poder pintar el globus després. 8 més 1, 9. Oi, oi, oi. Bé, ara anem a sumar les desenes. Vaig a agrupar estos dos, que són els més grans. 4 més 2, 4, 5 i 6. 6 més 1 que m'ha quedat així són 7. Voleu que fem ja directament això del major i menor? Val. 79 és més gran o més xicotet que 70. Molt bé. Aleshores, major que 70 va després. El pintarem de color blau. Perfecte, ja tenim un globus. Continuem amb aquesta d'ací? Perfecte. Primer comencem amb les unitats. En esta d'ací, les unitats, la veritat és que ja són els dos nombres perquè el 0 no compta. 6 més 3 són 6, 7, 8 i 9. Perfecte. I anotem el resultat directament al globus. Anem a sumar les desenes. 3 més 1 són facilíssim.
3 i 1, 4. Vale. 49 és menor o major que 70? Va abans que 70 o després que 70? Molt bé. És menor que 70. Anem a pintar el nostre globus de color taronja. A que pareix que l'estic pintant de blau? Doncs no, és taronja. Bé, continuem? Anem a continuar sumant aquests globus. I, com sempre, comencem per les unitats. Vaig a començar per aquestes d'ací, que són les dos més majors. 4 més 3. 4 al cap i 3. 4, 5, 6 i 7. Anota el resultat ací, o me'l queda al cap. 7 i ens quedarà per sumar el nombre 1. 7 més 1 són 8. Perfecte. Ho esteu fent superbé. Sé que això és difícil al principi, però ja veureu com després ho feu superràpid. Agafem els dos més grans. Vinga. El 3 i el 2. Anem a sumar aquests dos i 3 al cap. 3, 4 i 5. 3 més 2 són 5. I ens queda el número 1. 5 més 1 són 6. Perfecte. Vale. Menor o major que 70? Encara no hem aplegat el 70, 68, 69 i després 70. Així que és més xicotet. El pintarem de color taronja. I vosaltres ho pinteu més bonico, Bé, anem per l'últim globus? Perfecte. I comencem, com sempre, per les unitats. Vale, si a soles n'hi ha 2 unitats, 4 més 4. 4 al cap i 4 ben palletes, com fem en classe, o els ditets o palets que tingueu per casa, 4, 5, 6, 7 i 8. I anotem el resultat. I ara anem a sumar les desenes. 5 al cap i 3. 5, 6, 7 i 8. Hola, 88. 88 és major o menor que 70? Què va, després que el 70 o abans? Molt bé. Més gran que 70, així que el pintarem de color blau. Tenim 2 globus de color taronja i 2 globus de color blau. Ai, ai, ai. I perfecte. Diu, no oblides la suma en la decena si portes. Això és un poc més complicat. Vinga, que anem a per ell. Sumem, xics i xiques? Vale. Primer comencem per les unitats. Sempre per les unitats, sempre. Vaig agafar les dos més grans. 6 i 3. 6 més 3 són 6 al cap, 7, 8 i 9. Mira, vaig aprofitar aquestes 3 palets perquè ara he de sumar 3 també. I ara anem a sumar 9 més 3, que estos dos ja estaven. 9, 10, 11 i 12. Ui, què ha passat? 12 té 2 unitats, però cuidao perquè el 12 li regala una desena.
li l'hem regalat, perquè així ja formem el 12 una desena i 2 unitats. I ara, al sumar, no m'he d'oblidar, com diu el xiquet és tan guapo, de la desena que està ací dalt, que molts de vosaltres he vist que en els exàmens se vos oblidava. Comencem? Vinga. 3 més 2. Primer, 3 més 2. I 3 més 2 són 3 al cap, 4 i 5. 5. Ja tenim 1. Ara anem a sumar. 5 més este 1. 5 més 1 són 6. Molt bé. I ara este també és molt important, perquè no és igual tindre 60 euros que tindre 6 més 1, 70 euros. Què vos agrada més? Tindre 70 euros o 60? Doncs no s'oblideu mai de la desena que portem. Fem aquesta suma? Vinga. Comencem sumant aquests dos que són més difícils, que són més grans. Vinga. 7 més 2. 7, 8 i 9. Però ens queda el número 1 per ací i 9 més 1 són... Pues no són 0, són 10. I què fem? El 1 de la desena del 10 li regalem a les desenes. I ara a sumar les desenes. 5 més 1. 5 més 1, 6. Més 1, 7. Més 1, 8. I perfecte. Ai, va, que així en tenim més, xics i xiques. No passa res, continuem. Bé, mireu, este d'ací no té, així que anem a sumar a soles 6 més 7. 7 al cap i 7, 8, 9, 10, 11, 12 i 13. 13. Què ha passat? Tenim 3 unitats. El 13 són 3 unitats i una desena. Hem de regalar-li les desenes a les desenes. Continuem sumant desenes. 3 més 3 són 3, 4, 5 i 6. 6. 6 més 1 són 7. 7 més 1 són 8. I 83. Vos anime a aquestes d'ací, pareu el vídeo i les sumeu vosaltres a soles. I després vos poseu el vídeo i comproveu si les teniu bé o mal. Vale? Vinga, continuem. 6 més 4. Vaig agafar els dos més grans, com sempre. 6 al cap i 4. 6, 7, 8, 9 i 10. Este sí que la vaig anotar així. I 10 més 1 són 11. 11 són una unitat i una desena. I les desenes a la columna de les desenes. Separaet, ahí ben separaet, per a que no se junten. Vinga, anem a sumar. Agafem més gran. 5 més 2. 5, 6 i 7. 7.
7 més 1, 8. 8 més 1, 9. I ja tenim el resultat, 91. Continuem. Primer, les unitats. Voleu que les separem per a que no se junten i que no se barallen i que no estiguen ahí? Vale. Vaig a fer l'amic del 8. L'amic del 8 era el 2. Se'n recordeu? 8 més 2 són 10. Vale? 10 més 5... Molt bé, ja ho sé que ho sabeu, però si no vaig a ajudar-vos. Vinga, 10, 11, 12, 13, 14 i 15. 15 són 5 unitats i quantes desenes? Una. I la desena que fem? Li la regalem a les desenes. Vinga, este és fàcil. 6 més 1 són 7. 7 més 1 són 8. 8 més 1 són 9. Perfecte. Continuem. Unitats. L'amic del 9 és el 1. 9 més 1 són 10. 10 més 2, 11 i 12. Vale. 12 són 2 unitats i una desena. Anem a sumar les desenes. 5 més 2. 5 més 2 són 5, 6 i 7. 7 més 1 són 8. I ja ho tenim. Bé, què anem a fer ací a la costat? Diu càlcul mental. Este càlcul mental estem restant-li 10. Si algú ha fet el que vaig manar extra, sabrà fer que a soles anem a restar les desenes. Anem a utilitzar les desenes. Les unitats se quedaran iguals. Sí que vaig agafar-lo en roig. Val? 10. 17 menys 10 són... A soles se quedem amb la unitat. Perquè 1 menys 1... Val. Al 2 li he de llevar 1. 2 menys 1 me quede amb 1 i serà 13. Este se queda igual. Anem a llevar-li al 3 1. Si li lleve a 3 1, me quede amb un 2. I les unitats ens queden igual. 28. 45 menys 10, me fixe a soles en les desenes. 4 menys 1 són 3. I la unitat se me queda igual. És que no sé si s'escolta la música, però tinc un veí que ha posat la música tota pastilla. Així que... Bé, continuem. Desenes. 5 menys 1 són 4. Ja l'he llevat. 1 menys 0 són 1. Es queda igual. Bé, si voleu, posem primer les unitats, que és el que estem acostumats, i les unitats se queden igual. I 6 menys 1, doncs 1 menys que 6. El d'abans del 6 és el 5. Molt bé. El 2 ens queda igual. I l'únic que hem de llevar-li al 7, 1. 7 menys 1, 62. Val, 0 menys 6, 6, se queda igual. 8 menys 1, 7. Perfecte. I ja l'últim, el 4 se'ns queda igual, les 4 unitats, perquè 4 menys 0, 4.
Però si tenim un 9 i mami me lleva un 9, queden 8. Val? Perfecte. I així tindríem ja tot el dia d'avui fet de matemàtiques.